El problema del turisme és que és molt difícil de saber els seus límits i llavors què és turístic i què no és turístic. Ho defineix molt els usos que se'n fan a determinades persones. Llavors això és una dinàmica molt mòbil. Per exemple, què és treball turístic? Hi ha una qüestió que és legalment el que entenem com a treball turístic, però després un bar és turístic o no és turístic en funció d'on està situat, quin ús se'n fa. I com això hi ha moltes activitats. Llavors hi ha tot un terreny amb el turisme que és de difícil forma d'agafar. Em sembla que no es pot parlar del turisme com a sector, sinó com a conjunt d'activitats. I llavors té una transversalitat molt àmplia. I això és el que fa que d'alguna manera sigui difícil. Per altra banda, també és veritat que un dels problemes que tu planteges dels termes i de les certes confusions o ambigüetats té molt a veure amb com es volen dissimular determinats problemes i llavors s'emmascaren amb conceptes que semblen que sonen molt, molt interessants o molt novedosos i en realitat estem parlant, a vegades estan explicant no sé quines coses i en realitat el que estem parlant és de desregulació, d'economia informal, de coses d'aquest tipus. Llavors jo crec que val la pena fer un cert esforç d'evitar quan et venen que se't ven fum i d'entendre de què s'està parlant. De fet, segurament hauríem de fer una reflexió prèvia, i és que quan parlem de turisme tendim, o s'ha tendit a fer-ho, com un objecte discret, com alguna cosa que, com un contenidor, una cosa tancada i ensimismada, no? No sé si es diu així en català, però... I no ho és. De fet, el que és el turisme és l'efecte d'unes activitats que s'han promocionat d'una certa manera, no? Per poder-ho dir molt, molt simplificat, no? Però deixen de ser unes pràctiques concretes. Aquestes pràctiques concretes tenen un origen, com dic, primer virtual, en la promoció d'una imatge, d'una ciutat, d'un objecte de desig, però després d'unes infraestructures que fan que la gent es mogui, que és l'altra segona variable gran del turisme, la imatge, la mobilitat, i després els ancoratges, que serien els hotels, els allotjaments, les icones, etc. Però aquestes mobilitats tenen unes infraestructures que s'associen sempre a la modernitat, no? Vull dir, en el progrés, en el creixement, etc, etc. Però bueno, precisament hem de pensar com gestionem això, sabent que ho som i que no deixarem de ser-ho. El mateix passa amb la ciutat turística. Som una ciutat turística i no deixarem de ser-ho. Per tant, pensem quina ciutat turística volem ser i quins drets volem garantir. Jo crec que hi ha dues coses. Una, perquè a vegades la paraula turista està associada al lleure, a les vacances, quan si agafem l'anàlisi o la interpretació oficial, formal, que fa les Nacions Unides a través de l'Organització Mundial de Turisme, és aquella persona que pernocta, que dorm fora del seu domicili habitual. Aquesta seria una primera dada que fa que moltes persones estem fent, si se'm permet l'expressió, de turistes quan anem a visitar un familiar, quan anem a un congrés o una reunió fora del nostre domicili. Per tant, molt sovint tots nosaltres, conscient o inconscientment, estem seguint part d'aquestes estadístiques. Per tant, el fet de viatjar abans era un privilegi. A partir de després de la Segona Guerra Mundial, que es comença a aparèixer l'avió, i a més especialment els últims 20 anys que han aparegut sistemes de transport més accessibles a tothom, això t'ha fet un boom espectacular. I la tendència, hi teníem algunes dades d'algunes companyies aèries que volen començar a fer vols transoceànics a preus més assequibles a tothom. Per tant, el viatjar, el fet de viatjar, jo crec que és un fenomen mundial, que això va creixent. Una altra cosa és que això també aleshores ens obligarà a altres debats, altres reflexions i altres consideracions. Però quan un viatja, per tant, no li diguem, li podem dir turista, no li podem dir turista, però el fenomen de viatjar jo crec que és un creixent element normal a la nostra societat. Som una societat mòbil. O sigui, les prediccions de l'Organització Mundial del Turisme diuen que el turisme continuarà creixent. I a més, també hem de desetiquetar el turisme. Al final som societats mòbils que ens movem
per motius molt diferents, formació, visita amics, familiars, per qüestions mèdiques, per qüestions laborals, i per tant, aquella idea típica, tòpica, clàssica del turista de xancletes, del turista que molesta, del turista que no deixa, no contribueix en el comerç local, traiem aquesta etiqueta perquè és que al segle XXI, en una societat global, les motivacions del viatge turístic, les experiències relacionades amb el viatge, són tan plurals, tan heterogènies, que em costa pensar, em costa etiquetar-les a mi. I per tant, jo visc a Girona, avui he vingut a Barcelona, potser també sóc una turista, no ho sé. Visc a la, he passejat per la ciutat, he entrat en un bar, he fet un cafè, he comprat una aigua, he passejat per Ciutat Vella, faig un ús de la ciutat, he utilitzat el transport públic. Què em diferencia a mi d'un barceloní de quatre generacions, d'un Erasmus, que potser doncs, avui també ha fet la seva vida quotidiana a Barcelona com jo? Per tant, al final som usuaris de territoris, de ciutats, som usuaris mòbils, tots plegats, i les ciutats, els territoris, han d'assumir aquest paradigma, i l'han d'assumir en clau de gestió, l'han d'assumir en clau de funcionament, de concepte també. No sé, la idea o l'etiqueta de turisme la defenso, m'agrada, però li trec tots els prejudicis, totes les connotacions, molt lligades encara a un concepte fordista, del turista de masses, del turista que molesta, del turista que genera impacte econòmic. És que hi ha moltes versions de la mobilitat. Sí, segurament el turisme no només és poc específic, no? Sinó també és molt volàtil, no? O sigui, és a dir, a l'operador, o el que estàs dient, no? Un bar pot ser turista, pot ser per turistes o no, o fins i tot hi ha moments en què és per turistes i després canvia durant la temporada i deixa de ser per turistes, no? I, per exemple, és un cas com molt senzill, però que explica molt bé el tema dels guies turístics en Ciutat Vella, no? Ara mateix estem intentant parlar amb ells perquè tenim un problema de gestió d'espai públic, justament. Estem tenint moltes dificultats de saber a qui ens hem d'adreçar, ¿vale? Perquè hi ha associacions que associen uns quants guies locals, però després tenim el triple, el quàdruple, el quíntuple de guies no locals que a més venen per temporades, que s'anuncien a internet, que són, com s'anomena, tours, free tours, que vull dir que no han d'estar, no tenen un carnet ni tenen alguna cosa que els... Els locals sí que tenen aquest carnet perquè volen, hi ha un moment que s'ha liberalitzat seguia, en aquest moment qualsevol pot seguir en la ciutat. Aquest com a exemple, efectivament, és veritat que depèn, no? Depèn del... O sigui, jo crec que el gremi hoteler està més articulat, el gremi de restauració, bueno, sí, en general tens interlocutors, però el tema torna a ser, és a dir, hi ha tants, el que tu dius, no? Quasi tot és turisme, o moltes coses poden ser turisme, no? Ara mateix en Ciutat Vella, lo comercial, tot està derivant, o molt està derivant cap al turisme, és a dir, les panaderies, el que vulguis, les merceries no, les ferreteries no, però qualsevol dia sí, òbviament els bars, restaurants, oci nocturn, hotels, òbviament, pisos turístics encara més, no? O sigui, tens una ingente quantitat d'actors, no? O sigui, en aquesta indústria, no? I això ho fa difícil de gestió, sí. Que segur que existeix aquest turista també, però no és el majoritari, i cada vegada és més minoritari, la gent està molt més informada, no viatges per anar a la platja només, perquè per això et quedes a casa teva, que també tens platges, si tens sort de tenir un país amb costa, no? Sinó que vols conèixer la ciutat i vols conèixer la cultura i com la gent viu en aquesta ciutat, no? No només vols fer la foto, que també existeix aquest turista de vull posar en el mapa allò, la xinxeta on he estat, evidentment, però existeix una gran majoria, jo diria que la gran majoria de turisme, que realment vol conèixer, en aquest cas, Barcelona, profundament, i veure com nosaltres vivim i què els hi podem ensenyar. Gaudí és únic, i Gaudí està aquí, evidentment, venen per això, no? I si els hi pots explicar d'una manera molt més entretinguda, però amb un gran coneixement, és fantàstic. Millor que millor. Hi ha un ventall molt ampli, eh? És a dir, hi ha preus que poden anar des de visites de 10 euros, que hi ha empreses d'aquí amb guies oficials, guies habilitats, que fan visites per gent local i que et pot costar 10 euros, 12 euros, i moltes vegades gent ho regala amb amics.
fins a preus molt més alts, clar, que poden anar als 150 euros per 4 hores. Però hi ha un ventall molt ampli a gustos de tothom i la possibilitat de tothom de fer el turista amb un guia habilitat, no? Sí, sí, hi ha moltes opcions. Veïna és un terme potser fàcil, potser difícil de definir, però bàsicament és la persona que viu en un lloc i fa vida, per mi personalment, en un sentit ampli i preferentment comunitari, és a dir, d'interrelació amb l'entorn, amb les persones i amb el lloc. El turista, i potser aquí on hi ha la diferència més gran, en general, es caracteritza per no establir cap tipus de vincle més enllà de l'intercanvi econòmic i el consum amb un lloc. És a dir, el turista és una persona que es desplaça a un lloc i consumeix. Consumeix begudes o discoteques o museus com consumeix ciutat com concepte. I a més, en el turisme modern cada vegada més, en aquest sentit de consum d'usar i tirar. Segurament a dia d'avui vivim malauradament en una societat molt consumista, però d'alguna manera el turista tendeix a caracteritzar-se per establir el consumisme com a norma general de tot el seu dia de viatge o d'estada allà on estigui. Sens dubte, unes més que altres, però totes caiem en aquesta societat del consum d'avui en dia, en el consumisme, però és obvi que tenim espais, i probablement aquells més propers al barri, a la llar, on establim altres tipus de relacions i de vincles amb l'entorn. El turista en general, i això jo personalment ho tinc molt observat, no estableix cap tipus de vincle. És molt difícil parar-se a xerrar, a menys que sigui a la barra d'un bar amb una cervesa pel mig. Trobar-se sense més i xerrar entre un turista i un veí és una qüestió molt rara, que si, segurament si passés més, suposaria menys problemes d'interrelació. Per mi la idea clau en aquest sentit és que l'especialització turística de molts establiments, de restauració com altres tipus, és d'alguna manera un símptoma d'una malaltia de fons, d'un mal de fons, que és la hiperturistització. Per tant, que s'hagi de regular o no aquest aspecte concret, doncs segurament pot ajudar, però mentre es quedi només en regulacions dels símptomes, estarem batallant contra un problema inacabable. El que s'ha d'anar en realitat és a l'arrel del problema, i aquí jo crec que caldria pensar en indústria turística en termes d'alguna manera estructurals, que són principalment desplaçaments i allotjament. El turismo no se puede entender desde una perspectiva exclusivamente local, es una industria global, es una nueva cara del capitalismo en una fase avanzada de la globalización, y creemos que para intentar entender lo que ocurre con el turismo hay que hacerlo desde una perspectiva más abierta que lo que se está haciendo últimamente, aunque celebramos que ahora haya mucho interés por estudiar y por explicar el turismo y sus efectos. Turismografías es un grupo que intenta buscar espacios de investigación y comparar situaciones en diferentes ciudades del sur de Europa. Lo hemos presentado hace muy poquito, en el mes de abril, y la idea es ir creciendo como grupo, ir ampliando ciudades y temas para buscar lo que creemos que tiene que ser una explicación ante uno de los problemas más severos que viven algunas ciudades contemporáneas que se han convertido en destinos turísticos. Turistificación, turistización. Me gusta la segunda porque es más corta, es menos engolada intelectualmente, si quieres, y creo que se refiere a un tema central que nos ocupa en los destinos turísticos importantes en este primer tramo del siglo XXI, que es cómo la industria turística está afectando determinados enclaves
masificándolos, llenándolos de turistas más allá de la capacidad de carga que esos enclaves tienen. Y es interesante porque muchas veces se confunde el turismo con la turistización. Digamos, es diferente ser un enclave turístico, un lugar turístico, que un lugar turistizado. O sea, Barcelona fue una ciudad turística, un lugar donde van turistas porque les interesa algún aspecto de esa ciudad o de ese pueblo o de esa zona. Pero otra cosa es que ese lugar se turistice y que sea un lugar turistizado, que es donde se empiezan a perder cuestiones que tienen que ver con la identidad local, con los tejidos sociales de los barrios, donde empiezan a aparecer todas las problemáticas que están apareciendo en Barcelona en los últimos años. Y que empiezan a también generar una percepción negativa por parte de los ciudadanos receptores.